Com cada any per Tots Sants, Figueres celebra diversos actes al cementiri municipal. El primer és una ofrena floral als 3 monòlits que hi ha dedicats a les víctimes de la Guerra Civil, als figuerencs víctimes del franquisme i als empordanesos morts als camps nazis. Les associacions Triangle Blau i Òmnium Cultural encapçalen aquestes ofrenes, a les que se suma l'Ajuntament de Figueres en bloc i aquest any també la plataforma Canviem Figueres. Després d'aquestes ofrenes s'han fet diverses intervencions, moltes d'elles centrades en el moment polític i social que es viu a Catalunya. Seguidament s'ha fet una nova ofrena al Panteó dedicat als figuerencs difunts. També s'han combinat textos de Carles Fages de Climent a càrrec de l'Aula de Teatre Eduard Bartolí amb les interpretacions musicals de la secció Juncària de la Jove Orquestra de Figueres, dirigida per Maria Geli. La visita guiada nocturna al cementiri ha quedat ajornada pel dissabte 10 de novembre a les 8 del vespre.